Donem inici al ple de la corporació del 24 de febrer. Abans de començar amb l'ordre del dia del ple, farem... Hola, bona tarda, Gemma. Sí, ja s'està sentint l'alcaldessa Isabel García. És que comença aquesta sessió plenària ordinària del ple de la corporació i ho fa, com estem escoltant, amb una declaració institucional de l'Ajuntament sobre l'agressió de la Federació Russa a la República d'Ucraïna. Deixem la connexió. L'agressió de la Federació Russa a la República d'Ucraïna. L'Ajuntament de Santa Perpètua lamenta i condemna les accions bèl·liques desfermades per la Federació Russa contra el territori de la República d'Ucraïna a la matinada del 24 de febrer del 2022. Aquesta agressió, llargament preparada per la Federació Russa, suposa una violació flagrant del dret internacional, té greus conseqüències a escala regional i global i ha de comportar l'assumpció de responsabilitats per part dels seus promotors. L'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda, en aquestes hores tan dramàtiques, mostra tota la seva solidaritat amb la població civil que pateix l'impacte de la guerra. L'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda s'ha posicionat de forma reiterada a favor de la resolució pacífica de conflictes, per la qual cosa reclamem la fi de les hostilitats amb el replegament de les tropes russes a les fronteres internacionalment reconegudes i el retorn a la via de la negociació i de la diplomàcia. L'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda manifesta el seu suport a la posició de la Unió Europea en aquest conflicte i la seva solidaritat amb els nostres socis i amb el conjunt de les democràcies. Santa Perpètua de Mogoda, 24 de febrer del 2022. Passem a la segona declaració que us comentava, que és la declaració institucional de la Junta de Portaveus, subscrita per Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà, Partit dels Socialistes i Ciutadans, en commemoració del 8 de març, Diada Internacional de les Dones. El 8 de març se celebra la Diada Internacional de les Dones Treballadores. Una jornada que expressa la lluita de milions de dones arreu del món. Hem estat el conjunt de dones de les classes populars, les que històricament han mantingut viva la flama de la dignitat, la lluita contra l'explotació laboral i patriarcal, aquella que ens nega el dret a una vida digna i plena com a dones i treballadores. Ens trobem encara impactades per les gravíssimes conseqüències sanitàries, econòmiques i socials provocades per la pandèmia de la Covid-19 a tot el món, de la que es compleixen ara 2 anys. El 8 de març, les dones de tot el món estem convocades a sortir al carrer per celebrar els drets conquerits i per continuar avançant. Queda molt per fer i nosaltres continuarem lluitant. Aquesta data és nostra, és internacional i és reivindicativa. Davant aquesta marea de força, pensament i canvi que representa el moviment feminista i que des de fa anys omple les places i els carrers, les institucions han d'estar a l'alçada. L'actual crisi social i sanitària està agreujant les desigualtats socials, laborals i de drets de moltes dones. La pandèmia ha intensificat una situació crítica i estructural de desigualtats i precarietats expressades en el conjunt de les vides de les dones i que afecta de manera desigual diferents col·lectius com les dones migrants i racialitzades, les dones joves i grans, les dones de gènere dissident, les dones amb diversitat funcional, etc. Allò que el moviment feminista venia assenyalant s'ha fet evident, una certesa que ha estat el nucli d'importants reivindicacions en els últims anys. Les cures sostenen la vida i són les dones les que tenen cura. Aquesta crisi ha tensat el sistema de cures que les dones al nostre país sostenen, evidenciant més que mai la necessitat d'una profunda transformació del nostre model productiu. Encara, en ple segle XXI, les dones ens veiem obligades a escollir entre treballar fora i dins de la llar o només fer-ho a la llar. Encara, a moltes entrevistes de treball, donant el perfil idoni pel lloc de treball, una de les preguntes recurrent és si tenim pensat ser mares, si encara no ho som o si volem ampliar la família, cosa que els homes no han de qüestionar-se.
Els ajuntaments tenim competències en algunes de les reivindicacions del moviment feminista. De fet, l'actual marc polític i normatiu avala, promou i orienta aquestes competències del món local a través de les polítiques d'igualtat de gènere. Les administracions locals tenim un rol central en la promoció i implementació d'aquestes polítiques. El paper del món local és primordial per a promoure societats més igualitàries, respectuoses i justes, i per la seva proximitat amb la ciutadania, els ens locals ens situem en un lloc privilegiat en la promoció de la igualtat de gènere. Però el món local no ho pot fer tot. Totes les administracions han d'estar a l'alçada per fer realitat el dret de les dones a desenvolupar un projecte de vida autònom i independent, lliure d'obstacles i de violències masclistes, establint mecanismes per això i destinant mitjans, recursos i ajuts públics. Per tots aquests motius, per continuar contribuint a una societat més justa i igualitària de dones i homes lliures avui i cada dia de l'any, la Junta de Portaveus de l'Ajuntament de Santa Perpètua ha elaborat aquesta declaració institucional. I acordem, primer, posar totes les eines de què disposa l'Ajuntament al servei de la defensa dels drets de les dones i lluitar activament contra qualsevol expressió de desigualtat, discriminació i violència en col·laboració amb les entitats de dones i feministes del municipi. Segon, aplicar la perspectiva de gènere en totes les actuacions de l'Ajuntament. Tercer, continuar treballant per l'erradicació de la discriminació i assetjament sexual en qualsevol espai, fent especial incidència en l'àmbit laboral i els espais d'oci amb els plans d'igualtat i protocols de prevenció i abordatge de l'assetjament, en compliment de les lleis catalana i espanyola d'igualtat efectiva. Quart, col·laborar amb les empreses del municipi en l'elaboració de plans d'igualtat que facin possible la reducció de la bretxa salarial i l'eliminació del terra enganxós, la paritat de dones i homes als càrrecs de decisió, la formació del personal en matèria d'igualtat i l'adopció de mesures que permetin la conciliació de la vida personal, familiar i laboral. Cinquè, impulsar accions per reduir la pobresa femenina. En aquest sentit, implementar polítiques que ajudin a reduir els casos de pobresa energètica que de manera molt majoritària afecten dones grans que viuen soles. Sisè, promoure pactes del temps en l'àmbit municipal per avançar en el dret a tenir temps i per aconseguir que l'any 2025 els horaris de Catalunya s'hagin equiparat als dels països europeus i siguin més racionals i saludables. Setè, donar suport a les mobilitzacions organitzades per les feministes de diferents països del món i convocades a Catalunya pel conjunt del moviment feminista. Vuitè, comunicar aquests acords a les associacions de dones i col·lectius feministes del municipi, als grups polítics, al Parlament de Catalunya, a la Conselleria d'Igualtat i Feminismes i a les entitats municipalistes de Catalunya, Federació de Municipis i Associació Catalana de Municipis. Santa Perpètua de Mogoda, 24 de febrer del 2022. I ara sí, comencem amb l'ordre del dia del ple i el primer punt d'alcaldia és l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària 1/2022. Alguna qüestió respecte a l'acte? No? Doncs la donem per aprovada. El següent punt és donar compte de resolucions i decrets. Alguna qüestió? Doncs passem a la Comissió Informativa de Presidència i Serveis Generals i el primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit número 8/2022. Té la paraula el ponent. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. Senyora regidora, senyors regidors, veïns i veïnes de Santa Perpètua, estem davant d'una modificació del pressupost, una modificació per import de 460.098,87. És una modificació que atén a millorar crèdit en diferents aplicacions del pressupost d'enguany, del pressupost de 2022, que inicialment no tenien la dotació necessària o que han vingut donat per causes sobrevingudes. La part més important d'aquesta modificació fa referència
a l'interès de la corporació municipal, i dic de la corporació municipal perquè suposo que així és, del conjunt de la corporació municipal, d'aprofundir i millorar la rehabilitació del patrimoni cultural a Santiga, en aquest cas, i l'aportació que farem és per tal de poder licitar les obres de rehabilitació que tenim pendents en aquest moment, farem una millora d'aquest import en el total de 177.668,84 euros, fins a aconseguir la quantitat necessària de 487.668,84 per licitar les obres de rehabilitació del patrimoni cultural. En aquest cas és la part corresponent, o que correspondrà en el seu moment, a les aportacions que han de realitzar les persones privades, físiques o jurídiques, i que en tot cas l'Ajuntament anticipa inicialment perquè es puguin licitar les obres. Així mateix també fem una millora per la licitació de les obres de construcció de la nau destinada a camions de brossa que realitzarem al carrer Jacint Verdaguer. Hem fet una lectura del projecte, del pressupost del projecte. Hem vist la necessitat de millorar aquest projecte amb import de 58.000 euros. Així mateix, en finançament de reducció i aminoració de diferents partides de la regidoria de Presidència i Serveis Generals, fem una redistribució en propostes que no estaven pensades inicialment i que algunes sí que estaven pensades però que necessiten millorar esforç. No incrementem dotació pressupostària, el que fem és una redistribució interna de les diferents partides. I tot això sumat ens diu 460.098,87 euros, que és la modificació pressupostària. Paraules? Doncs passem al punt d'aprovació, a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i del Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions dels grups municipals Republicà i de Ciutadans. Passem al següent punt, que és aprovació del conveni d'assistència a la gestió econòmica local amb la Diputació de Barcelona. Té la paraula el ponent. Sí, és un conveni que s'ha signat, s'ha prorrogat en diferents ocasions. En aquest cas, la Diputació de Barcelona ofereix als ajuntaments assistència en gestió de caràcter econòmic i suport a la gestió del pressupost. Ho ofereix a diferents ajuntaments de la província de Barcelona. Nosaltres, un d'aquests ajuntaments, i el que fem és una altra vegada aprovem la minuta del conveni i encomanem a la Diputació de Barcelona que ens doni aquest suport en matèria de gestió pressupostària, econòmica, comptable, que és el mateix que es fa en molts ajuntaments de la província. Paraules? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat el punt per unanimitat. El següent punt és l'aprovació definitiva del pressupost general 2022. Endavant, regidor. Moltes gràcies, alcaldessa. El senyor Salvador Alemany Allats, en representació de l'Assemblea Local de la candidatura d'Unitat Popular CUP, va formular al·legacions al pressupost de 2022, encara que l'escrit que va presentar no té forma d'al·legació. Nosaltres hem considerat que sí que l'havien d'entendre com a tal, però no està dins del que la llei diu que han de ser les reclamacions contra l'aprovació inicial del pressupost. La llei diu a l'article 170.2 del text de reforç de la llei d'hisendes locals que contra l'aprovació del pressupost general municipal es poden presentar reclamacions en castellà, sisplau, por no haberse ajustado su elaboración y aprobación a los trámites establecidos en esta ley, no es el cas, por omitir el crédito necesario para el cumplimiento de obligaciones exigibles a la entidad local en virtud del precepto legal o de cualquier otro título legítimo, no es el cas, por
ser de manifiesta insuficiencia los ingresos con relación a los gastos presupuestados o bien de estos con respecto a las necesidades para los que esté previsto, no es el cas. Amb la qual cosa, efectivament, no, l'escrit que presenta el senyor Salvador Alemany no fa una part de cap d'aquestes situacions. Nosaltres considerem que la petició tampoc és d'aquest foro i no dins del marc de les al·legacions, i el que fem és la desestimem. I així mateix aprofitem per corregir una errada material dins de les bases d'execució del pressupost. Paraules? Té la paraula el senyor Kevin Romero. Endavant. Gràcies, alcaldessa. Simplement per manifestar el sentit del nostre vot, que seguint amb el que vam fer en l'aprovació inicial del pressupost, també serà en contra. Molt bé. Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i del Partit dels Socialistes de Catalunya i els vots en contra dels grups municipals Republicà i de Ciutadans. Passem al punt 2.4 d'aquesta comissió, que és donar compte dels informes de la intervenció. Endavant, regidor. Sí, de fet és donar compte dels informes relatius als controls trimestrals que l'Ajuntament envia, en aquest cas, al Ministeri d'Economia i Hisenda, i pel que és relatiu a l'estabilitat pressupostària i la sostenibilitat financera, que encara que són les regles fiscals que no estan vigents, l'Ajuntament, com tots els ajuntaments d'Espanya, ha d'enviar aquesta informació al Ministeri i el continuem enviant. Estem parlant dels informes relatius al quart trimestre del 2021, el 31 de desembre del 21, també del període mig de pagament. En tots tres estem dins dels paràmetres establerts, encara que ja he dit abans, estan suspeses les regles fiscals, i també dels informes de fiscalització de la intervenció, d'acord amb el que van del número 1 del 2022 al 256 del 2022. Molt bé, doncs passem al punt 2.5, que són les retribucions exercici 2022 de l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda. Té la paraula el regidor. Gràcies. En compliment del que diu la llei de pressupostos de l'Estat i de l'acord de la mesa de negociació, el que presentem aquí és una aprovació de les retribucions per l'any 2022 amb efectes de l'1 de gener, amb efectes retroactius de l'1 de gener, de les retribucions del personal laboral i funcionari de l'Ajuntament, que tindran un increment de les seves retribucions del 2%, que és el que diu la llei de pressupostos. I així mateix aquest increment també s'aplicarà a la nòmina, Sí, aquest increment s'aplicarà a la nòmina bruta mensual, als complements de productivitat, etc., que estan establerts en el conveni. Així mateix, les retribucions també l'increment de retribucions del 2% s'aplicarà també al conjunt de retribucions de l'ARC, dels membres de l'ARC municipal. Paraules? Senyor Kevin Romero. Sí, gràcies. Gracias, alcaldesa. Estamos aquí una vez más, un año más, volviendo a aprobar esta subida de salarios para el personal del ayuntamiento, pero nos volvemos a encontrar un año más que dentro de este acuerdo, en el punto segundo, nos colocan aquí las subvenciones, que se ha olvidado al ponente comentar, las subvenciones a los partidos políticos. Todos los años lo comentamos, creemos que deberíamos de sacar de estos acuerdos el aumento de ese mismo 2% también a las subvenciones que recibimos los partidos políticos. Creemos que no es necesario. Y, como digo, estamos muy a favor de que se le suba el 2% al personal del ayuntamiento, a los trabajadores, a los funcionarios, incluso a los políticos, a los que tenéis dedicación completa, por supuesto, porque estáis trabajando también en ello, pero no entendemos por qué no sale de una vez por todas ese aumento también del 2% a los grupos municipales, a los partidos políticos, porque el resto de subvenciones que da este ayuntamiento al resto de entidades
no suben un 2%, no suben nada. De hecho, cada año son diferentes y no salen beneficiados de esto, no entendemos el por qué y les emplazamos a que para el siguiente año salga de una vez por todas este punto del acuerdo y por este motivo no votaremos a favor del acuerdo, votaríamos a favor del punto 1, pero no podríamos votar a favor del punto 2. Senyor Jordi Humbert. Moltes gràcies, alcaldessa. Doncs el nostre grup també vol fer dues reflexions, que una és coincident, és una reflexió que ja hem fet en anys anteriors i és la mateixa. Estem totalment d'acord amb aquest augment del 2% que ve pels pressupostos generals, perquè l'IPC està creixent molt, però entenem que les aportacions als grups municipals i les retribucions per assistència a ple, etc., podrien perfectament quedar-se estables al llarg de tota la legislatura. Creiem que no caldria moure-les. I aprofitem per fer també una altra reflexió política, i és que moltes vegades aquí, i a molts ajuntaments, també val dir-ho, el personal que treballa indirectament no gaudeix d'aquest dret. I no gaudeix d'aquest dret de poder actualitzar els seus sous d'acord amb l'IPC o aproximant-se a l'IPC per diverses raons, algunes d'elles pel tipus de convenis sectorials als quals estan emmarcats, però també hi ha una part que té a veure amb les licitacions que fem, amb els preus dels contractes que traiem, que moltes vegades són plans, no es mouen durant 2, 3, 4 anys el que dugui el contracte i acaba provocant que els sous d'aquest personal indirecte, que també presta serveis a la nostra ciutadania, quedin congelats. És una reflexió política que pensàvem que valia la pena fer-la en aquest punt, però hem de dir que nosaltres votarem a favor. Gràcies. Gràcies, regidor. Té la paraula el ponent. Sí, en primer lloc, l'Ajuntament no subvenciona partits polítics. L'Ajuntament, no hem de confondre, vull dir, ja sí que al final, no. L'Ajuntament subvenciona grups municipals i el funcionament dels grups municipals. Els grups municipals són el reflexe d'un partit polític, però el grup municipal té un NIF propi, que és el que subvenciona l'Ajuntament. Subvenciona, fa aportacions pel funcionament del grup municipal. Les despeses poden ser ninguna o les que tingui cada grup municipal i segurament, si el grup municipal té vida i té despeses, segurament té un increment de costos. Però cada uno tiene su opinión al respecto. Però aquest és l'argumentari i per això hem mantingut la línia aquesta de l'increment 2% o el que hem establert pel conjunt dels treballadors i dels membres de la corporació. Això per una banda. En segon lloc, el que s'ha anomenat aquí personal que treballa indirectament. Les empreses de serveis presten serveis, tenen treballadors contractats, però no són treballadors contractats de l'Ajuntament. I l'Ajuntament té un conveni que afecta a funcionaris i a laborals, que són el personal que té contractat l'Ajuntament. Els convenis sectorials, els convenis d'empresa, els convenis que, els que siguin, els provincials, els nacionals, que afectin els diferents treballadors d'empreses que col·laboren en aquest Ajuntament, són els convenis que tinguin ells. Nosaltres no podem entrar en aquests convenis perquè són convenis que es negocien en les diferents federacions i les diferents patronals o les diferents empreses, si és que és un conveni d'empresa. O sigui que el que estem portant aquí a aprovació és l'aprovació de la modificació de retribucions d'acord amb el que diu la llei de pressupostos i pel que fa a les retribucions del personal d'acord amb el que diu la llei de pressupostos i la mesa de negociació que ha establert el 2%. Cap altra cosa. Jo crec que tampoc hem de cridar a la confusió. Moltes gràcies. Sí, no repetiré el que ha dit el meu company, només amb el que han comentat de les subvencions a entitats. Les entitats també tenen criteris d'atorgament de subvencions. Per tant, a la millor hi haurà un any que cobren més, si vostè ho vol equiparar, amb l'augment que es fa al personal treballador de la casa, serà superior,
en funció dels criteris que s'apliquen, i altres anys, com malauradament aquest últim temps que hem passat, que les subvencions solen anar en funció dels projectes, de les activitats, doncs és menor. Però que també voldria diferenciar, perquè no es pot comparar l'augment de sou dels treballadors de la casa amb les subvencions que es poden donar a les entitats, perquè funcionen en paràmetres diferents. Bé, doncs dit això, passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Partit dels Socialistes de Catalunya, el grup municipal republicà i l'abstenció del grup municipal de Ciutadans. Gràcies. Passem al punt 2.6, que és rectificació d'error material de l'acord de la modificació de l'acord de delegació de les funcions relatives a tributs i altres ingressos de dret públic a l'ORGT de la Diputació de Barcelona. Endavant, regidor. Gràcies, senyora alcaldessa. És una rectificació a petició de l'organisme de recaptació i gestió tributària de la Diputació de Barcelona pel que fa a l'acord que vam prendre inicialment al plenari passat, a l'últim plenari del 27 de gener, en el qual deixaven sense efecte el punt 5è de l'acord que tenim de delegació de funcions de gestió, liquidació i recaptació en la Diputació, l'ORGT, i no ho vam expressar com ens ha demanat el servei jurídic de la Diputació, i el que fem és la correcció perquè quedi clar que el que fem és deixar sense efectes l'acord 5è de l'acord de delegació de funcions de gestió, liquidació i recaptació en la Diputació de Barcelona ORGT. Algun comentari al respecte? No? Doncs passem a votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. El punt 2.7 és l'actualització de les tarifes d'autotaxi per l'exercici 2022. Endavant, regidor. Gràcies, senyora alcaldessa. Estem parlant de l'actualització de les tarifes, venen donades, aprovades inicialment per la Comissió de Preus de Catalunya, són a proposta del col·lectiu de taxistes de Santa Perpètua. Ja saben que el servei de taxi és un servei de concessió municipal. Tenim 12 llicències de servei de taxi. El col·lectiu ens ha fet la proposta, de fet, ens ha fet la proposta ajustant-se al que diu i el que estableix la Comissió de Preus. És un increment arrodonit de les tarifes respecte de 2021 d'aproximadament el 2,8%, i és just la que portem aquí a l'aprovació. Paraules? Doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, del Partit dels Socialistes de Catalunya i grup municipal republicà, i l'abstenció del grup municipal de Ciutadans. Passem a la Comissió Informativa de Territori i Desenvolupament Local, i el primer punt de l'ordre del dia és aprovació a l'adhesió al pacte de les alcaldies del clima i l'energia. Té la paraula el ponent. Endavant, regidor. Moltes gràcies, alcaldessa. Bé, en primer lloc, molt bona tarda a tota la ciutadania present, als nostres veïns i veïnes que ens escolten per la ràdio municipal i les nostres xarxes socials, i per suposat molt bona tarda a regidors i regidores del plenari municipal. Bé, amb aquesta nova adhesió del nou pacte de les alcaldies d'Europa pel clima i l'energia, avui Santa Perpètua es pretén refermar com a municipi referent en les polítiques concretes i estratègies transversals que fa tants anys que portem, que formen part de l'ADN d'aquesta ciutat. Els principis que compartim i que hem teixit en un gran pacte no signat per totes les persones que construïm la nostra ciutat, tant des de l'Ajuntament de Santa Perpètua, les entitats locals i els nostres veïns i veïnes, que entre tots hem fet possible uns resultats espectaculars per haver aconseguit en els darrers anys una reducció esperançadora de la petjada ecològica de Santa Perpètua, i amb un horitzó ja posat en aconseguir la neutralitat climàtica a l'any 2050. La nostra ciutat es va adherir al pacte d'alcaldes i alcaldesses el 17 de novembre del 2008, immediatament després que la Unió Europea impulsés aquell ambiciós acord que en el context d'aquell moment era gairebé impensable d'assumir, i que avui podem dir que hem superat amb escreix. De l'acord dels pactes de les alcaldies, la Diputació de Barcelona va oferir als municipis de la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat, en coordinació amb l'oficina del pacte d'alcaldies, signar el pacte de les alcaldies pel clima i l'energia,
anomenat PAES, que ens ha servit per planificar les accions municipals que han aconseguit la reducció de les quotes d'emissions fixades als acords pels alcaldes i alcaldesses de tot el món. Concretament, el Pacte d'Alcaldies per l'Energia Sostenible, que ara estem tancant i que ha estat vigent des de l'any 2009 fins al 2020, ens ha situat un objectiu de reducció de les emissions de CO2 del 20%. A l'espera del retorn dels informes tècnics de la Diputació de Barcelona, els nostres enginyers municipals calculen que a l'any 2019 la nostra ciutat ja havia aconseguit una reducció d'emissions del 44%. Restaven encara les darreres inversions d'eficiència energètica sobre la transició total a tecnologia LED del nostre enllumenat públic al 2020, que han reduït encara més la nostra petjada ecològica. Aquest nou acord no fa més que actualitzar els compromisos que ja teníem assignats amb un nou acord per reduir per l'any 2030 en un 40% les nostres emissions i que, com acabo d'explicar, la nostra ciutat ja està complint abans d'iniciar i aprovar el nou PAESC 2030, donat que actualment ja estàvem superant els acords vigents fins fa pocs mesos de reducció de les emissions per l'any 2030. Així doncs, els objectius del nou pacte que ha d'entrar en vigència eren els de reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle al nostre municipi, com a mínim, en un 40% per l'any 2030. Tenint en compte com a referència aquestes xifres d'objectius, el Consell Europeu de 10 i 11 de desembre del 2020 va acordar un nou objectiu per l'any 2030 de reducció d'emissions de la Unió Europea, passant a un nou percentatge molt més ambiciós del 55% respecte als nivells d'emissions de l'any 2005. D'aquesta manera, el nou Pacte d'Alcaldies pel Clima i l'Energia ha actualitzat el compromís de reduccions d'emissions conforme a l'objectiu climàtic europeu, passant dels acords inicials del 40% de reducció per al 2030 al 55% que assumirem en aquest nou acord. Amb aquesta ratificació dels acords de percentatges molt més ambiciosos, del 55%, volem expressar la nostra absoluta felicitat en veure moviments polítics que dibuixen un horitzó d'objectius que expressen la necessitat urgent i imperant d'avançar cap a la neutralitat climàtica a l'any 2050, per tal de preservar la vida al nostre planeta. Alhora, volem reivindicar amb contundència la força del municipalisme i el paper dels ajuntaments que, una vegada més, des de baix i sense ser els responsables i amb una incidència molt limitada de l'economia, estem sent, una vegada més, els motors del canvi polític i social per construir societats respectuoses amb els drets de la ciutadania i amb el medi ambient. És el municipalisme i la política més propera a la ciutadania la que està liderant la lluita contra el canvi climàtic amb accions concretes, defugint de discursos i interessos econòmics que pocs entenen, transformant la societat en polítiques que tenen com a objectiu el benestar de les persones i la millora de les condicions materials de la gent. Avui només ratifiquem uns acords i uns compromisos que en els propers mesos presentarem a la ciutadania amb noves accions concretes que milloraran encara més l'encaix de la nostra ciutat al món més verd, sostenible i habitable que està per vindre. Volem traslladar a la ciutadania un missatge de tranquil·litat, però alhora d'esperança i una petició també d'ajut. Els objectius del 55% de reducció de les emissions de CO2 per l'any 2030 que avui aquest govern proposa aprovar al plenari són totalment assumibles. Estem molt a prop de poder aconseguir-los, però malgrat això, la nostra perspectiva de millora està a prop d'arribar al seu sostre de vidre. L'Ajuntament no podrà millorar massa més la reducció d'emissions per si sol. És per això que el proper pla per a l'any 2030 s'orientarà principalment en les intervencions de millora de les reduccions de CO2 en l'àmbit privat. Serà amb els nostres hàbits, amb els nostres propis hàbits del dia a dia, que podrem seguir reduint les emissions de CO2 de Santa Perpètua. La mobilitat elèctrica, la gestió dels residus, la gestió de l'energia i les comunitats energètiques ciutadanes seran absolutament necessàries per tal que la nostra ciutat pugui aspirar a aconseguir reduir el nostre impacte mediambiental anant molt més enllà dels acords internacionals. Amb aquests objectius ambiciosos, però assumibles per nosaltres, com ja hem demostrat, regidors i regidores, els demanem el seu vot favorable. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. Paraules? No? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat.
Passem al segon punt i darrer d'aquesta comissió, que és aprovar l'adhesió a la declaració de la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat. Té la paraula el regidor. Endavant. Gràcies, alcaldessa, regidores, regidors, veïnes i veïns. La pandèmia de la Covid-19 ha provocat un seguit de transformacions socials impensables ara fa uns mesos i una nova crisi econòmica mundial de conseqüències encara difícils de valorar. La Comissió Europea va presentar el Pacte Verd Europeu, un full de ruta per assolir el 2050 una Europa neutra en emissions. La Covid ha fet replantejar moltes polítiques públiques i la Comissió hi ha respost amb un pla de recuperació de 750.000 milions d'euros que vol construir una Europa més verda, inclusiva, digital i sostenible i que vol enfortir la resiliència enfront de les crisis futures. Des del món local, seguim treballant per fer front a la pandèmia i, mentrestant, plantem la llavor de la recuperació que ha de germinar un cop superat el coronavirus. Una recuperació verda, justa i perdurable, que ha d'incloure l'ambició de la neutralitat climàtica, la transició energètica, l'economia circular, la mobilitat sostenible, un espai públic obert a les persones, la biodiversitat urbana, un sistema alimentari just i l'educació ambiental com a eina essencial de resposta a la crisi. Tots aquests àmbits d'actuació ofereixen solucions a reptes ambientals i socials i oportunitats d'estímul econòmic. La recuperació verda i socialment justa no és un luxe, és un salvavides. És per tot això que les ciutats i els pobles acordem incorporar la recuperació verda i socialment justa a les nostres polítiques de reactivació econòmica amb l'agenda del 2030 i els ODS com a base amb les fites a curt i a llarg termini. Volem reforçar la nostra ambició climàtica mitjançant el pacte dels alcaldes i les alcaldesses per clima i l'energia que hem aprovat, accelerar la transició energètica i fer-la més justa a través de l'autoconsum i les energies renovables. La fiscalitat municipal i el suport a totes les iniciatives, especialment als col·lectius vulnerables i a les comunitats energètiques locals. Volem potenciar el model d'economia circular amb polítiques locals i accions específiques per als polígons d'activitats econòmiques i en els àmbits del comerç, la compra pública sostenible i les polítiques de prevenció i recollida selectiva de residus, amb garanties de seguretat i higiene. Volem afavorir la mobilitat sostenible i la qualitat de l'aire per garantir la salut, apostar per un transport públic de qualitat i a l'abast de tothom, un espai obert a la gent, voreres més amples, espai i reconeixement per a la bicicleta i una major connexió amb l'entorn natural. Preservar la biodiversitat dels espais naturals urbans i periurbans com a eina de resiliència i d'adaptació a la nova realitat. Reconèixer els drets socials a un medi ambient saludable i promoure les infraestructures verdes i els serveis ecosistèmics. Donar suport a un sistema alimentari sostenible i just amb els àmbits dels horts socials i ecològics, els menjadors escolars, la restauració, el consum domèstic i el producte local. I repensar l'educació ambiental com una eina essencial de resposta i solucions a la crisi d'empoderament i de participació en el marc de l'Agenda 2030 i els ODS, mitjançant les metodologies innovadores i virtuals. I és per tot això que volem instar a presentar aquesta declaració de la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat per a una recuperació verda i socialment justa. Gràcies. Gràcies, regidor. Alguna qüestió? Doncs passem a votació. Vots en contra, abstencions. Queda aprovat per unanimitat. Gràcies, regidors i regidores. Passem al següent punt, que són proposicions dels grups municipals. En tenim una, proposició que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà, Partit dels Socialistes i Ciutadans, per adaptar la normativa municipal, per adaptar la normativa municipal de Santa Perpètua de Mogoda a la nova Llei de Bienestar Animal. El secretari farà la lectura dels acords. Sí, primero, instar al Ayuntamiento de Santa Perpetua de Mogoda a revisar la normativa municipal para adaptarla, en su caso, a las novedades de la Ley 17/2021 de 15 de diciembre de modificación del Código Civil, la Ley Hipotecaria y la Ley de Enjuiciamiento Civil sobre el régimen jurídico de los animales a fin de garantizar su bienestar y el cumplimiento de los requisitos que la normativa establece.
Segundo, comunicar el presente acuerdo a las entidades de protección animal y voluntarios que defienden los derechos de los animales en nuestro municipio. Gràcies, regidor. Gràcies, secretari. I passem, ja li he canviat el càrrec. Passem a l'apartat de pregs i preguntes, qüestions. Doncs té la paraula el senyor Kevin Romero. Endavant. Gràcies, alcaldessa. Esta semana nos presentabais la nueva web municipal. Es una web que llevamos reclamando mucho tiempo para que se nos facilitara la labor, tanto a nosotros como sobre todo a la ciudadanía, de buscar de poder buscar información y tener a su abasto cualquier cosa que ellos precisen. En un correo que nos enviabais nos invitabais a hacer también aportaciones y sugerencias, y yo le quería hacer una sugerencia a usted, señora alcaldesa, y es que creemos que sería un ejercicio muy bueno de transparencia con la ciudadanía que usted publicase su agenda pública como alcaldesa, para que la ciudadanía estuviese informada de las diferentes actividades, de las diferentes reuniones y de las diferentes actividades que hace usted como alcaldesa. Creemos que es un ejercicio muy bueno de transparencia con la ciudadanía, y estoy seguro que nuestros conciudadanos lo agradecerán. Muchas gracias. Bé, en principi és una de les qüestions que amb aquesta web s'ha aplicat. La meva agenda ja és pública. Doncs sí, de fet, tots, no és només a dia d'avui, sinó que l'hem fet fins i tot, ara no li sabria dir si de 2 o 3 mesos enrere, des de principi d'any com a mínim, i bé, en principi és pública la meva agenda. També hem augmentat amb totes les noves mesures de transparència, doncs s'han augmentat els percentatges de transparència amb tot el que fa a la gestió del nostre ajuntament. Tenim dades del 2017, dades del portal de la transparència, que algunes coses ja havíem assolit al 100% i d'altres encara no hi havíem arribat. Per tant, amb aquests nous criteris, el que pretenem és poder anar ampliant cada vegada més aquests percentatges, complint amb tota la normativa de la llei de transparència. I justament, segurament, no l'ha vista, però la meva agenda és una de les aportacions que hem fet i és pública. Moltes gràcies, regidor. Qualsevol altra qüestió que vegin vostès, perquè abans ho comentàvem amb els companys i companyes, que jo vull aprofitar per felicitar-los, perquè realment hi ha hagut companys i companyes que han dedicat moltíssimes hores. Quan veiem la nova web feta, doncs segurament no tenim la percepció de les hores i hores i feina que hi ha darrere, de tots els professionals de la casa, perquè és un abocar totes aquestes dades a la nova web, però des dels companys i companyes de mitjans de comunicació, que són els que les han hagut de fusionar, endreçar i d'alguna manera fer la nova web. Per tant, felicitar-los per la bona feina que han fet, però també dir que de ben segur que amb el dia a dia i utilitzant-la sortiran qüestions que encara podrem millorar, i per tant qualsevol cosa que vostès puguin detectar els hi demanem que ens ho facin arribar, i així entre tots doncs podrem tenir una web el més acurada i el millor possible. Molt bé, no ho he dit al principi, però haurem vist que la nostra regidora, la senyora Sandra Gómez, no està present en aquest ple perquè està de baixa per maternitat i, per tant, no ha assistit al ple. Moltíssimes gràcies a tots els regidors i regidores, a totes les persones que han seguit el ple municipal de l'Ajuntament, i s'aixeca el ple. Molt bona nit a tothom. Declaració institucional de l'Ajuntament sobre l'agressió de Rússia a Ucraïna. En aquesta declaració, l'Ajuntament ha lamentat i condemnat les accions bèl·liques de Rússia contra el territori d'Ucraïna en la matinada d'aquest 24 de febrer. Aquesta agressió, segons expressa la declaració, suposa una violació del dret internacional, té greus conseqüències a escala regional i global i ha de comportar l'assumpció de responsabilitats per part dels seus promotors. L'Ajuntament de Santa Perpètua ha mostrat també la seva solidaritat amb la població civil que pateix l'impacte de la guerra i s'ha
posicionat un cop més a favor de la resolució pacífica de conflictes. La declaració que ha estat llegida per l'alcaldessa de Santa Barbeta, Isabel García, reclama la fi de les hostilitats amb el replegament de les tropes russes a les fronteres internacionalment reconegudes. Finalment, l'Ajuntament de Santa Barbeta ha manifestat a través de la declaració el seu suport a la posició de la Unió Europea en aquest conflicte i la seva solidaritat amb els socis i amb el conjunt de les democràcies. A més d'aquesta declaració, l'Ajuntament també ha fet una segona declaració institucional de la Junta de Portaveus en commemoració del 8 de març, la Diada Internacional de les Dones. Aquesta és una jornada que expressa la lluita de milions de dones arreu del món i destaca com el conjunt de les dones de les classes populars han estat les que històricament han mantingut viva la flama de la dignitat. A través d'aquesta declaració, l'Ajuntament, entre d'altres, es compromet a posar totes les eines de què disposa el Servei de la Defensa del Dret de les Dones i lluitar activament contra qualsevol expressió de desigualtat. El ple de la corporació també ha aprovat definitivament el pressupost general de 2022, tot desestimant l'al·legació feta per la CUP per, segons ha expressat el regidor de Serveis Econòmics, Adelino Macías, no està dins del marc de les al·legacions als pressupostos. La corporació també ha aprovat per unanimitat l'actualització de les tarifes d'autotaxi per a l'exercici 2022. Aquesta proposta s'ha fet a través del col·lectiu de taxistes de Santa Perpètua, que és una concessió municipal i que s'ajusta a la proposta de la Comissió de Preus. L'arrodoniment ha estat del 2,8%. Aquestes han estat les principals aprovacions en aquesta sessió plenària del mes de febrer. Tindran més informació sobre aquestes i les altres aprovacions en el punt dels ordres dels dies en els serveis informatius a partir de demà. Gràcies per la vostra atenció. Bona nit.